Aquest dimarts 3 de març va començar la quarta campanya d'identificació i esterilització d'animals considerats de companyia a preus promocionals Soc Responsable. La campanya estarà en marxa fins al 30 de maig i ja inclou més de 180 centres veterinaris adherits a tot Catalunya. Portem 3 dies i mig i portem ja més de 1.800 inscrits a la campanya. Vull dir que podem dir que l'any passat en 24 hores s'havien inscrit 600 persones, o animals, millor dit, i aquest any en 24 hores, a les 00 del dia següent, teníem 1.160 inscrits. Per tant, creiem que de moment està sent un èxit. La campanya, promoguda per FADA, està oberta a totes les persones responsables de gossos, gats i fures de Catalunya. Només cal apuntar-se al seu lloc web per a beneficiar-se dels preus promocionals. Soc Responsable va néixer fa 4 anys amb la voluntat de conscienciar la població sobre la necessitat d'identificar i de controlar la natalitat de gossos, gats i fures. Estem atacant l'arrel del problema dels abandonaments dels animals de companyia. Si tinguéssim tots els animals identificats, els centres d'acollida estarien bastant més buits, perquè només hi haurien els animals de pas mentre es localitza el propietari, i si tinguéssim la majoria d'animals esterilitzats, ens evitaríem totes aquestes camades no desitjades. Acceptem que els propietaris puguin tenir-ho a uns preus reduïts. Llavors, això és important perquè la gent s'anima. La identificació bàsica, perquè és obligatori per llei, per evitar la pèrdua del nostre animal, perquè en cas de pèrdua el primer que fem és comprovar si l'animal porta xip, i si porta a través del xip podem localitzar el propietari rapidíssimament. I l'esterilització és important perquè li evitem, en cas de femelles, per exemple, evitem tumors de mama, infeccions de matriu, que el 80-90% de les gosses no esterilitzades acaben tenint un apiòmetre. Enguany s'està duent a terme una prova pilot a la Comunitat de Madrid on participen 6 centres veterinaris adherits a la campanya.